Bé, anem a fer els assentaments de variació de mercaderies, però prèviament farem uns comentaris al respecte. Amb el mètode que sempre, perquè així ho decideix el Pla General Comptable, la llei, és el sistema especulatiu de compte doble. L'empresa realitza compres i vendes de mercaderies, en el cas d'empresa comercial, i per tant hi ha entrades i sortides de béns al magatzem, però el compte de mercaderies no canvia de valor. Continua amb el valor que tenia al començament de l'any, 1 de l'1 de l'any que sigui, d'acord? Al tanto perquè estem parlant d'un corrent real o flux real i no ens estem referint per res al corrent financer, és a dir, als diners, entrada i sortida de diners. Estem parlant del valor de les entrades de mercaderies i el valor de les vendes de les mercaderies. Aleshores, per aquest motiu cal anotar el valor real de les mercaderies, que com ja saps són un tipus d'existències, abans de redactar el balanç de situació i abans de regularitzar el compte de pèrdues i guanys. Això és possible, aquest sistema especulatiu de compte doble, de que no es belluguin les mercaderies, és possible perquè tenim un grup de comptes al marge dels comptes de balanç que els anomenem comptes d'explotació. Són els comptes d'ingressos i de despeses. Aquest és el motiu que haguem de regularitzar les existències fent l'assentament de variació de mercaderies, que és un compte que està classificat com de despeses. El tenim aquí, variació de mercaderies. En el llibre major, aquí mateix, us ho estic ensenyant. Aleshores, ens trobem amb dues situacions quan fem la regularització d'existències. En ambdues situacions, l'assentament sempre serà exactament el mateix. El que canviarà serà quan fem la regularització del resultat de l'exercici. Però ara ho veurem amb un exemple. Per regularitzar les mercaderies farem aquest assentament, donarem de baixa les mercaderies que tenim a principi de l'exercici, haurem d'anar al llibre major per veure el seu valor, que és un valor que figura en el balanç de situació. L'actiu és un valor pel valor de la compra. Són 3.900 euros que haurem d'anotar aquí, 3.900 euros. I després la variació de mercaderies exactament el mateix valor, 3.900, el que tinguem a l'inici de l'exercici. Ara traspassem aquests apunts al llibre major. Anotarem la variació de mercaderies, com que està en el deure, veieu? Doncs ho anotem aquí, al llibre major, en el deure per 3.900. I després, el mercaderies, com que l'hem posat a la B, el traspassem al llibre major pel seu valor, 3.900. I així ens queda saldat el compte de mercaderies, perquè està a 0. Ara farem un següent pas. Per saber les mercaderies que tenim al magatzem, cal comptar-les físicament. Cal enviar una persona allí que el que faci serà comptar quines mercaderies hi ha i caldrà veure el seu valor a cost, el seu valor a preu de cost, que no és el valor a preu de venda, és el valor a preu de cost, i aquesta dada és una dada extracomptable i ens l'han de donar. En aquest cas, l'enunciat de l'exercici ja ens diu que són 2.700 euros. Doncs anotem aquí 2.700 euros. I a variació de mercaderies anotarem també aquí 2.700 euros, que són les mercaderies que hi ha al final de l'exercici a data 31 del 12 de l'any que sigui, d'acord? Ara passem aquest apunt al llibre major, aquí, 2.700 euros, que serà data 31 del 12 de l'any que sigui, i fem una anotació aquí a variació de mercaderies per 2.700 euros, en aquest cas a la B, perquè és un abonament,
I ara doncs, ens trobem que tenim un saldo a variació de mercaderies. Aquest saldo de variació de mercaderies serà doncs, la diferència entre el deure i la B, que serà de 1.200 euros un saldo deutor. Per tant, en el compte d'aquest de variació de mercaderies, en el cas de que les existències inicials siguin més grans que les existències finals, ens trobarem en el cas de que es comporta com una despesa, tal com està classificat com a despesa. Ara el que farem serà la regularització del resultat de l'exercici. Anem a fer-ho en el llibre diari i ens trobem que haurem de veure les vendes que s'han produït al llarg de l'exercici, vendes de mercaderies i altres ingressos que puguin haver, i això, per veure-ho, haurem d'anar al llibre major. Aquí a l'enunciat de l'exercici ja ens diu 10.000, però anem a veure-ho al llibre major. I en el llibre major ens diu 10.000. Doncs ara haurem de fer un apunt aquí. Doncs per poder fer un apunt aquí en el llibre diari l'haurem de posar en el deure. Són 10.000. Perdoneu, serà aquí. Sí, ja ho feia bé. 10.000 són les vendes de mercaderies i el resultat de l'exercici en aquesta primera part són 10.000. Ara haurem de veure l'altra part del resultat de l'exercici, d'aquest assentament, i mirem les compres. Les compres ja ens donaven l'enunciat de l'exercici, si eren 4.000, però anem a veure-les al llibre major. I durant l'exercici se n'han fet de compres de mercaderies per valor de 4.000. Ho traspassem aquí, 4.000, i mirem la variació de mercaderies. La variació de mercaderies ens trobem que té un saldo de 1.200 euros, és un saldo deutor, es comporta com una despesa. I ho traspassem, fem l'assentament en el llibre diari, hem quedat que són 1.200. I ara el resultat de l'exercici, en el seu apartat del deure, doncs serà la suma d'aquest import i d'aquest. Anem a fer-ho, aquest més aquest. I ens trobem que són 5.200. No havíem traspassat aquests apunts al llibre major, anem a fer-ho. A vendes de mercaderies hem quedat que són 10.000 euros en el deure. Ho posem aquí, 10.000 euros. I queda saldat. Aquest apunt queda saldat. I el resultat de l'exercici, si ho mirem aquí, veieu aquí, que està a la B, doncs ho traspassem al llibre major i hi posem 10.000. Anem a veure a la part del deure del resultat de l'exercici i ens trobem que són 5.200 euros, que traspassarem aquí al llibre major, 5.200 euros. Després mirem que les compres de mercaderies eren 4.000, que traspassarem al llibre major, 4.000. I la variació de mercaderies hem vist que són 1.200. Ho traspassem aquí, 1.200. I veiem com els comptes de balanç queden completament saldats. Veieu aquí que està a 0 la compra de mercaderies, a 0 la variació de mercaderies i les vendes de mercaderies a 0. Què ha succeït? Doncs que hem traspassat aquests saldos al resultat de l'exercici, que és un compte de balanç. Els comptes d'explotació han quedat a 0. Aleshores, per saber el que ha guanyat l'empresa, l'única cosa que cal doncs és veure el saldo que hi ha, que en aquest cas serà un saldo creditor per valor de 4.800 euros. Això vol dir que hi ha un benefici. Si el saldo fos deutor, aleshores tindríem pèrdues, però no és el cas.
I d'aquesta manera fem l'assentament de variació de mercaderies en el cas de que les existències inicials siguin superiors a les existències finals. I després en un altre vídeo farem l'altre cas.